Aquest govern, es parla molt d'aquest mantra de la falta de gestió, aquest govern està gestionant un volum importantíssim d'inversió pública, com feia anys que no gestionava la ciutat. Tenim molts milions d'euros que ara mateix estan en procés de licitació, i això no ho diem nosaltres, això és tan fàcil com mirar als portals de transparència de les diferents administracions. Projectes redactats en partida pressupostària ja disponibles per transformar nodes de ciutat tan importants com la plaça Trafalgar, el torrent de la Font, la carretera de Can Ruti, la platja dels Pescadors, i per impulsar el primer pla d'accessibilitat en els barris amb forts pendents que tenim a la ciutat. Tot això són fets, no són només paraules al vent, són fets que tenen dotació pressupostària, tenen projecte i que estan licitant-se. També les primeres operacions d'habitatge públic que comencen a perfilar-se després de molts anys de no fer-se, ni tan sols planificar-se. Mai el ple de Badalona havia aprovat una partida tan gran per fer polítiques d'habitatge com ho va fer a proposta d'aquest govern fa uns mesos. Incrementant els metres quadrats d'activitat econòmica i industrial, promovent la tarificació social, lluitant amb valentia i quan cal a peu de carrer, cada vegada que ha calgut a peu de carrer, de la regidora Agnès Rutger i tot el seu equip i d'altres regidors, lluitant amb valentia contra els desnonaments i en defensa del dret de l'habitatge. Reconnectant l'Ajuntament amb la xarxa d'entitats de la ciutat, impulsant les primeres polítiques d'habitatge en anys a la nostra ciutat. Enmig de la crisi de l'emergència habitacional, per primera vegada hem reprès aquestes polítiques d'habitatge tan necessàries i que portaven tant de temps aturades. Hem fet possible, o hem ajudat a fer possible, un altre urbanisme que quan n'ha calgut s'ha plantat per garantir l'interès públic. Ho hem fet a Cal Arnús, ho hem fet amb el Círcul, ho hem fet amb el Turó de l'Enric. Hem ajudat a repensar la ciutat amb un projecte participatiu inèdit, per volum de diners que es posaven a consideració de la ciutadania i per l'abast i l'ambició de la proposta de participació. Hem defensat també un model d'espai públic que no té por de la gent, que busca els punts de trobada i no pas restringir-los. Recordeu que quan vam arribar ens trobàvem amb un govern que treia els bancs de les places, que tancava les fonts i que criminalitzava aquells espais de trobada que en una ciutat, especialment en una ciutat, són tan i tan importants.